Avui vinc a parlar-vos de Les generacions espontànies de Marc Bosch Oliveres, una novel·la del 2017 i que és la primera que proposa per llegir al Club Medusa. Si he de definir en poques paraules aquesta obra, seria original, perquè no m'esperava realment com anirien succeint les coses al llarg de la trama. He de dir que la novel·la se centra en aquesta persona d'aquí, que és l'Eva, i va a una entrevista de treball. I aquesta entrevista de treball ocuparà més de mig llibre. I crec que això és fascinant, perquè com aconsegueix retenir l'atenció d'algú, d'un lector en aquest cas, durant més de 120 pàgines per una única entrevista? Doncs Marc Bosch ho fa molt bé, perquè vols llegir més. A través d'aquesta entrevista coneixeràs com és l'Eva, quines són les seves manies, quines coses li agraden, què ha fet a la seva vida, i això enganxa. Tot rodejat d'un ambient que acaba tenint un punt d'humor absurd que a mi em recorda al segle XX amb el teatre de l'absurd de Miguel Miura, per exemple, amb situacions, sobretot, els diàlegs, en què hi hagi una repetició còmica d'alguns continguts o converses repetides, també trobem jocs de paraules o inclús jocs de no entendre bé el que t'estan dient, si va amb una ironia o no. I crec que això estava molt ben treballat a la novel·la perquè és una de les coses que fa enganxar-te. També té una estructura de capítols molt curtets que ajuda a llegir ràpid i he de dir que la segona part, que és molt curteta, apareix un personatge que no us desvelo i que també afegeix teca. A mi m'ha semblat prou bé el llibre, no sé a vosaltres si l'heu llegit, què us ha semblat? Adeu!